L'Atleti Balears està aquesta jornada ben pendent de la penya esportiva, perquè l'equip de Raül Casany rep el líder, l'Atlètic de Madrid B, empatat a punts amb els palmesans. La victòria de la setmana passada contra el filial de l'Oviedo ha fet recuperar la confiança al conjunt eivissenc. El partit el podreu seguir diumenge a partir de les 12 per streaming al Guai TV3.